Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i aquesta jornada sobre Aresta, que és el gestor documental corporatiu que la, per la qual la, que la Generalitat aposta, és la solució per la qual aposta la Generalitat per ajudar-nos a passar del document paper al document electrònic. Saludar també a totes les persones que eventualment ens puguin estar seguint des del seu lloc de treball i des del territori, ja que hem habilitat aules i espais perquè ens puguin seguir, i ho hem fet i s'estan seguint des de Girona, des de Lleida, des de Tortosa i des de Reus a través de videostreaming, que és la emissió en directe que fem d'aquesta jornada. Una salutació i benvinguts a tots vosaltres que ens esteu seguint des de fora de Barcelona. Amb aquesta jornada tanquem el Pla de Formació sobre Administració Electrònica 2017, pla que hem coorganitzat entre l'escola i l'Oficina de Processos i Administració Electrònica, i que tanquem amb la satisfacció compartida, d'haver avançat en el gran repte de la transformació digital de la nostra administració. I això ha estat possible fruit d'una llarga i profitosa col·laboració entre ambdues institucions. Bé, agrair-vos la vostra assistència i estic esperant que aquesta jornada us sigui del tot profitosa i ben productiva.